En les pròximes setmanes, tots els domicilis de Sueca rebran un nou rebut per a pagar. Es tracta de la taxa de tractament del FEM que acaba d'establir el Consorci Ribera i Valldigna en els 52 municipis d'estes comarques. Este nou rebut s'afegirà a aquell que ja emet l'Ajuntament, o siga, el de la recollida del FEM. Ho explica la regidora de Medi Ambient, Marga Piqueres. Este rebut, segons les dades que tenim, ens suposarà que pagarem 45 en 67 euros per vivenda els veïns, afegits al rebut que l'Ajuntament ja passava de FEM, que el reduirem quan es van fer les tasses, i nosaltres ara el que els veïns pagarem serà la replega i el transport fins a la planta de Guadassuar, que és el que nosaltres paguem a l'empresa de serveis de replega de FEM. És un rebut que l'Ajuntament no emiteix, el que volem deixar clar és que no és un rebut que s'emiteix des de l'Ajuntament, és un rebut que tenim que pagar tots, no només la zona de la Ribera o de les Riberes i Valldigna, sinó que és un pla zonal que tenia que estar en funcionament des de l'any 97, el PIR de residus. El Consorci calcularà anualment la quantitat que haurà de desembossar cada municipi. Per fer-ho, tindrà en compte les tones de FEM que arriben a la planta de Guadassuar. És per això que des de l'Ajuntament fan una crida per a que la ciutadania es consciencie de la necessitat de reciclar. Quan més tones arriben, més diners ens van a costar la proporció per veí. Si reciclem, si intentem que el reciclatge sigui major, separem bé paper, plàstic, envasos i vidre del FEM orgànic, sempre n'hi haurà, aconseguirem que n'hi hagi més reducció de tones a l'hora d'entrar en la planta de Guadassuar. Anualment calcularan sobre el preu del 2010 sobre el tonelatge que entrarà en el 2009. El preu del rebut del 2011 serà calculat sobre les tones que han entrat en el 2010. Per tant, el que tenim que aconseguir és, a poc a poc, i això ja sube que és un poble que sí que la veritat és que se recicla prou quantitat d'envasos, de vidre, de paper, perquè quan venen els datos veiem que és una ciutat que sí que la gent està prou conscienciada, però si ens conscienciem un poc més ho aconseguirem, i quan menys tones entrem de residus, millor serà per a tots. L'Ajuntament de Sueca repartirà durant les pròximes setmanes unes bosses especials per a incentivar el reciclatge. Cadascuna tindrà el color del contenidor al qual pertoca. S'espera que la iniciativa tinga bona acollida al poble. Com ocorre cada estiu, les associacions juvenils integrades en el Consell de la Joventut de Sueca organitzen diversos campaments, amb l'objectiu de facilitar i afavorir la participació en ells d'aquells xiquets i xiquetes que puguen tindre dificultats econòmiques, socials, familiars o d'altres tipus. La regidoria d'Educació de l'Ajuntament de Sueca ha convocat unes beques. Hi ha 3 tipus de beques, realment, 2 que són que depenen, la gent presenta la instància en l'Ajuntament i depenent de la puntuació que tinga, si està parat, si té una renda, etc., té una puntuació. I aquestes 2 estan valorades, una en 110 euros i l'altra en 60, depenent de la puntuació que hagin obtès i també variant molt d'un any a l'altre perquè depèn de les sol·licituds que tu tingues. Nosaltres tenim 6.000 euros per això, aleshores, depenent de les que se presenten, en donen més o menys, per això no us puc dir una xifra exacta. I després n'hi ha unes altres, que és el que tu comentaves, que són per a xiquets que d'una altra manera no podrien anar i per als quals des de serveis socials se considera importantíssim que vagin. Ara en el currículum n'hi ha una sèrie de competències que ja no s'avalua igual que abans i n'hi ha una competència que és la iniciativa i autonomia personal i també el coneixement del medi físic. A partir dels campaments tu contribueixes a desenvolupar també aquestes capacitats. Per tant, jo trobo que està més que justificat que el poble de Sueca faci aquesta inversió en els seus xiquets.
A banda, la regidoria de joventut destinarà 20 euros per xiquet o xiqueta a cada associació juvenil. El termini per a sol·licitar les beques per als campaments d'estiu conclourà el dia 25 d'este mes de juny. Les instàncies es presentaran al DIAC de l'Ajuntament. Són 4 els campaments d'estiu a Sueca. Els júniors del Carme aniran a la província d'Osca la primera quincena d'agost. Els de Sant Pere estaran a Àvila els mateixos dies, mentre que el moviment juvenil de Fàtima ha triat la Torreta del Marquès a Benigànim per passar del 10 al 19 d'agost i els amics de les missions aniran la primera quincena de juliol a Terol. La Junta Local Fallera ja ha fet públiques les bases del tercer concurs de poesia satírica Bernat i Baldoví i del quart concurs de redacció de Saineig. En ambdós casos, el termini d'admissió de textos finalitza el 13 de gener de l'any 2011. Les bases estan en possessió dels diferents delegats de la Junta Local Fallera per a que tots els interessats i les interessades puguen consultar-les. L'organisme faller espera que la participació augmente respecte a l'edició anterior. I sense deixar les falles els contem que la Falla Sucro ha obert el termini per inscriure's en les 24 hores de futbol sala que tindran lloc al pavelló cobert els dies 9 i 10 de juliol. Les inscripcions poden formalitzar-se al bar Cachimo del carrer Sevilla. El preu per equip és de 150 euros. El sorteig dels emparellaments es realitzarà el dia 7 de juliol i la capacitat màxima d'equips admesos serà de 24. La Falla Sucro destinarà 1.800 euros a premis i també lliurarà un trofeu al millor jugador del torneig. Nosaltres acabem, tornem amb més notícies el pròxim dilluns. Que passen un bon cap de setmana. Adeu.